Per fer la importació dels qüestionaris en Moodle de semestres anteriors a l'actual, heu d'anar al Moodle i clicar en el botó d'Importar que trobareu a baix a l'esquerra. Un cop feu això, entrareu a un llistat de les assignatures que heu estat treballant dins de Moodle. Heu de cercar aquella on teniu el vostre test, seleccionar-la i fer clic a continuar. Aquí us sortiran les activitats que teniu en aquest Moodle. Seleccioneu aquelles que voleu importar i feu següent. De nou, confirmeu que l'activitat que voleu importar està seleccionada i feu següent. Aquesta pàgina és per fer la confirmació i fem clic sobre Fer la importació. El sistema farà la importació al nostre semestre actual. Quan entrem al Moodle ens trobarem el nostre qüestionari actualitzat i importat del semestre anterior.